Barrejar panellets i carabasses o castanyeres i bruixes per normalitzar el Halloween i conservar la castanyada. Un total de 6 entitats van contribuir a organitzar una festa per fusionar les tradicions catalanes amb les anglosaxones i nodrir-se dels coneixements de les dues. Que els crios feien el dibuix de la carabassa, els ulls i això, en la forquilla ho tallaven i després en la cullera ho buidaven de dins. Aquesta activitat, que va fer-se aquest cap de setmana en Posta, ja va realitzar-se l'any passat, tot i que no hi ha una mesura exacta per saber la quantia de persones que visiten l'espai, sí que ho han pogut quantificar amb les carabasses, més de 500 repartides entre tots els nens i nenes. Hem tingut molta més gent enguany. O sigui, l'any passat en un dia vam donar 300 carabasses i enguany en els dos dies hem donat 500 carabasses. O sigui, l'any passat ens va tocar donar inclús les que teníem de decoració. Les jornades d'activitats que van fer-se a la plaça del Castell acabaran dimarts a la nit amb un taller de maquillatge zombi.